Avui, dia de Sant Jordi, hem preparat un acte. Nosaltres, a la Plataforma per la Llengua, conjuntament amb entitats migrades i amb organitzacions de suport a les comunitats migrades. Aquest acte, que estem fent en aquest moment, vostès estem escoltant la música, es titula El català llengua comuna, i el que volem, l'objectiu que estem preparant és destacar els valors que van lligats a la llengua catalana. Que són bàsicament, en el cas de les persones immigrades, el valor de la inclusió social, el valor de la cohesió social. Creiem que per les persones immigrades participar en una festa que és tan significativa pels catalans és important que ells també el coneixin. No sé què més dir, Carles. Molt bé, gràcies.